Les generacions futures de conductors aprenen normes i senyals bàsics de circulació en aquest circuit per a bicicletes. És una de les activitats del curs d'educació de mobilitat segura, que la Guàrdia Urbana imparteix durant tot l'any a 260 escoles de la ciutat. El Parc del Fòrum ha estat envaït aquest dijous per 3.500 alumnes de primària per celebrar l'acte de cloenda del curs, que ha servit per conscienciar els conductors i vianants del futur. Els vehicles. No. Nosaltres creiem que s'ha de formar la gent de molt jove, s'ha de començar a conscienciar de la importància que té la mobilitat i una mobilitat segura. Per tant, és una qüestió que s'ha de fer a les famílies, s'ha de fer a les escoles i en aquestes activitats lúdiques que avui tenim. Esperem que serveixi. Realment ja portem 50 anys, per tant ja hi ha molts adults que ja han passat per aquesta escola. I és un reconeixement quan aquestes persones et paren i et diuen o venen al pit i et diuen jo també vaig passar per aquí i sembla ser que ha servit d'alguna cosa. La jornada ha servit també perquè els nens aprenguin a comportar-se al transport públic i per conèixer de més a prop la Guàrdia Urbana, amb passejos sobre els cavalls de la unitat muntada, exhibicions de gossos ensinistrats i viatges amb les motos que utilitzen els agents. Ens hem posat el casc, ens hem posat a la moto i hem anat a tota màquina. Llavors ha sigut una experiència molt xula. A mi m'ha semblat molt divertit perquè no és algú que puguis fer normalment. La veritat és que ser policia m'ho he pensat, bueno, m'agradaria ser-ho, perquè m'han agradat sempre molt els gossos i els cavalls. És molt difícil, per ver tot el que passa, muntar cavalls, les bicis, les motos, i ten que cuidar tot el barri, i això costa molt ser policia. Tot plegat per promoure entre els alumnes la mobilitat segura i aconseguir una ciutadania més cívica i responsable.